Ens ha cridat molt l'atenció que ho estàvem comentant abans, que ens sembla que és un ofici que és molt social, o sigui que és d'estar molt en relació amb altres programadors, amb les opinions del públic que ha vist les obres. És com, bueno, doncs un ofici que estàs molt en contacte amb altres persones i que estàs amb la comunicació. Clar, no? Perquè al cap i a la fi, després de veure un espectacle o un projecte, també interessa saber l'opinió dels altres per contrastar amb la teva pròpia opinió, no? Potser per veure si és un espectacle adequat, si tothom té la mateixa percepció sobre aquell projecte, no? Clar, i també hem trobat molt interessant el fet que és un ofici molt polivalent, que has de saber moltes coses, perquè al final no només sabent de gestió pots treballar bé un espectacle, gestionar-lo bé, mirar i escollir-lo. També ens ha semblat molt interessant veure que molts curadors també són artistes, perquè al final qui millor per triar una obra que un propi artista. I em sembla molt interessant aquest punt. Potser tens més perspectiva, no?, de les diferents coses que involucren, bueno, que estan involucrades, no?, diguem, en aquests aspectes. Més part tècnica, més enllà de la interpretació i de la posada en escena. Doncs sí, mira, el tema social és cert que també és que és cert que és una feina també perquè ens dediquem a una cosa que en si mateixa és col·lectiva, és de gent, no? No fem... Tot i que jo crec que ni que fessis arts plàstiques o cinema sempre té un punt de que has d'estar en contacte amb la professió, amb el context, amb els teus companys, has d'estar en contacte constant per estar sabent què està passant, com s'està rebent, també perquè formem part tots d'un mateix vaixell, no? I al final hem d'anar tots com conduint i entenent la dinàmica del vaixell, i finalment jo sempre dic que és com un vaixell molt comú i que ara un està aquí, l'altre està allà, ara un condueix, l'altre rema, l'altre tal, i el xulo és anar sabent que estem tots en el mateix vaixell i que tots anem, no? I això i és molt social i és molt cansat, això, I a vegades és interessant, però a vegades també no tens moltes ganes, però bueno, forma part de la feina, no? També, com que ens coneixem tots, entendre que la gent està tothom amb ganes de que l'ambient i que les converses siguin constructives i positives, llavors està tothom amb ganes de construir junts, no? Llavors això jo crec que és xulo. I el dels artistes i ser artista i ser programador a la vegada és un gran debat. Hi ha gent que a vegades hi ha grans gestors que no són creadors i també tenen una perspectiva que està interessant i a vegades es desvinculen més tu has de fer un exercici de distanciament entre el que tu faries i el que està fent els teus companys, que és un exercici que has d'aprendre a fer i has d'anar com ubicant en el rol, no? També és veritat que a vegades t'obre portes i a vegades te les tanca, perquè hi ha llocs que tu ja directament com a artista no t'hi apropes perquè la teva funció és una altra. Llavors has d'anar com... és una mica esquizofrènia, no? Has d'anar fent com aquesta esquizofrènia Però sí que és veritat que coneixes molt profundament sobretot els processos, i no només tècnics i tal, sinó també de producció i també de moviment artístic, de les crisis, els motors, els desitjos. Coneixes molt bé el que implica per una persona fer un procés creatiu, perquè ho fas tu amb la teva pròpia pell, i llavors això connectes molt en moments dels companys que entens molt bé què li està passant a nivell vital en relació a la peça. Però hi ha grans gestors, grans productors, grans productores, companyes, persones que acompanyen, que també connecten amb aquest lloc amb els artistes i no tenen per què ser artistes, no? Jo crec que al final és tenir un compromís amb el que fas, siguis una cosa o l'altra, no? I tenir un compromís. I per mi estar amb vosaltres és molt guai, perquè fan unes lectures de les peces molt xules i el saber també per què esteu aquí, quin motor us mou a estar aquí i estan tenint aquestes converses, és molt xulo i a més em connecta molt amb
amb algo que a vegades quan estàs tan amb la dinàmica de la feina desconnectes, que és aquest desig o plaer de dedicar-t'hi a algo que jo ja m'hi estic dedicant, no? I a vegades és com que guai tornar a aquest desig, no? Aquesta il·lusió de jo és que veig que aquí hi ha una porta que vull obrir i estic obrint, no? De fet ja hi sou a dins, no? Ara ja estem al vaixell, el que passa que, bueno, doncs, dintre de 2 dies ens trobarem al revés i jo us faré una entrevista i això és lo guai d'aquesta... Això és lo guai també del que fem, que és molt... De generacions estem juntes, a mi m'encanta, és una de les coses que més m'agrada, que estem totes les generacions juntes, amb gent molt gran, gent molt jove, perquè ens trobem tots fent el mateix, en projectes que potser coincideixes amb artistes que són molt grans o amb performers que són molt joves o amb tal, i això és una de les coses que més m'agrada també del que fem nosaltres i, bueno, estem, no?, barrejant-nos tots. Això és un dels àmbits que més passa, no és tan evident que en els àmbits passa que les generacions estan barrejades en un mateix fer, no? Perquè al final et trobes en projectes que estàs treballant amb gent que et portes molts anys amunt, avall i tal, no? I això és molt, molt xulo. Moltes gràcies. A vosaltres.